volem un hospital però que siga, que per almenys tinga lo més això, per fer radiografies, per a fer un part, perquè quan nosaltres depenem de l'Hospital General està sobresaturat, és el que més saturat està. Torrent hauria de tenir un hospital de la tipologia de la Ribera. O el de Llíria. El de Llíria ha ajudat un montó. O el de Llíria. Tu fixa't, David, que Torrent no tingui un hospital. No, és que depèn de l'Hospital General, per exemple, la gent de Montserrat, de Montroi. Tu imagina't, de Montserrat a Montroi, si tens un problema de cor o de qualsevol problema d'urgència, a mitad camí tens Torrent, en la zona que se va anunciar. Entonces, hi ha gent que dirà, jo per aquí vull un hospital si l'Hospital General el tinc a 10 minuts. No és el problema sols de 10 minuts que tu te pugues desplaçar, perquè et dona igual, sinó que si tu tens un hospital en Torrent, a part de cobrir aquesta zona, desatasques les llistes d'espera, perquè són més de 92.000 habitants. I per què nosaltres en Torrent farem aquesta campanya? Perquè en abril de l'any passat, en la campanya electoral, se va anunciar un hospital, nou hospital d'Arnau de Vilanova, en Paterna. Què passa? Que nosaltres diguem, ens pillen plena campanya, però a veure, què passa? Si estem reclamant un hospital i ara van a fer un en Paterna, quan Manises està al costat, té un hospital, Llíria està molt prop i tal i qual. Entonces, ja una vegada passant les eleccions, diguem, anem a fer una campanya de firmes entre setembre i octubre, més de 6.500 firmes. Que n'hi ha gent que ens atacava, que deia que per què ho demanàvem ara i no antes, ara perquè havia canviat el govern, si a nosaltres ens dona igual. I a més, en el cas de Sumar per Torrent, som un partit local independent i no se devem a ningú. I beneficio per a tots. Correcte, no tenim Vine Roget. I a més, ho portarem, entregarem en sanitat les 6.500 firmes, demanarem una reunió, no m'ho farem cas, i als 3 mesos el varen denunciar al síndic de Greuges i entonces tinguem la reunió en ells.